Idò, ja hi tornem a ser, a Superdiumenge. Abans de continuar amb el futbol, deixeu-me que us comentem una notícia bona per l'esport balear, com és la victòria de Rafael Nadal al Masters 1000 de Roma, i el Manu Curí recupera el número 1 del món. Així que bones notícies, les que ens arriben des tenis. Millors notícies impossibles per continuar amb aquest Superdiumenge, repassant ara el que han fet els nostres equips de tercera en el play-off d'ascens a segona divisió B. Avui començaven les eliminatòries, l'eliminatòria de campions. Males notícies, mal resultat pel Mallorca B, que ha perdut per 4-1 contra la Gimnàstica de Torrelavega. També tenim més resultats. El Poblense, que ha empatat a la primera eliminatòria, empat a 2 contra el Salmantino. L'Elvisa ha guanyat per 0-1 a l'Algesires, i el Felanitx va perdre ahir per 0-1 contra el Ceuta. Així que ja ho veus, un poquet de tot, un poquet de tot en aquests resultats dels equips balears. No tothom ha començat amb bon peu. De fet, l'única victòria és la de l'Eivissa contra l'Algesires, i la pitjor notícia segurament la derrota d'aquest matí contundent per 4-1 del Mallorca B contra la Gimnàstica de Torrelavega. Un resultat molt avoltat perquè s'ha vist sobre el terreny de joc, però un resultat que posa les coses molt complicades a l'equip de Pepe Gálvez, el partit que ha començat amb un gol anul·lat, deixeu-me dir, sí, en el Mallorca B. I llavors amb un quart d'hora desesperant perquè s'havia començat molt bé l'equip de Pepe Gálvez, a més ho hem vist amb un gol anul·lat. Ell demanava tranquil·litat, un gol no significava res, l'objectiu el de sempre, marcar fora, però ho deim. En el minut 28 s'avançava Nacho Rodríguez i Lucho, en els dos minuts després, aconseguia el 2-0. Així que se començava a ser el cop més fort, sobretot perquè tampoc era del tot abrumadora la capacitat ofensiva. No, i a més en Pepe Gálvez comentava al final del partit que no li podria recriminar pràcticament res en els jugadors perquè havien fet un molt bon partit. Tu diràs, en 4-1 com pot fer un bon partit? Bé, en Raül, tu saps perfectament que això pot passar. Estan més encertats en els metres finals, però a Mallorca sí que és veritat que ha donat la cara, sí, que per moments es dificulta moltíssim. Pareixia semblant en els de Sant Moix, però a l'inversa, amb aquest 3-1 el Mallorca ha escurçat distàncies amb el gol de Toni Jou, que deixava l'eliminatòria un poc més oberta de cara a les partides tornades la setmana que ve contra la Gimnàstica, però el quart gol en el minut 80 de Fermín, ja veus a Pepe Gálvez, que diu que no, amb el cap, deixa les coses molt complicades pel Mallorca B. Molt complicades, perquè n'has de fer tres, que no te'n facin el que són les coses. I que t'has d'anar a l'atac, Raül. T'hauràs d'anar, sí, i el que passa que bé, ha de plantejar un partit, com que és gairebé impossible, però marcar aviat, i a poc segurament si són capaços de fer com s'ha fet avui a l'estadi, de cantar allò de si se puede. Escoltam a Pepe Gálvez dient que no té res a recriminar avui en els seus futbolistes. Se nos ha complicado mucho, pero bueno, aunque parezca mentira, estoy contento con el equipo. La verdad que los chicos, ante una situación muy adversa, han tenido personalidad y creo que no puedo reprochar nada. Demasiado castigo para el nivel de juego que nosotros hemos tenido. Ya te digo, con el 3-1 teníamos la... no sé, que se podía remontar. Ahora está un poco más complicado. Está complicat, però no impossible recordar que si el Mallorca perd aquesta eliminatòria, encara té opció de continuar. Es fa llarg, evidentment, no és fàcil després entrar en aquestes dues eliminatòries, però encara hi hauria opció. El que sí és ben cert, sobretot, que és massa càstig. Estic totalment d'acord amb Pepe Gálvez. El que passa és que els partits semblen tenir la sensació d'aconseguir fins i tot el 3-1 o el 3-2, i al final se troba 9 minuts del final, novament amb el quart gol. Se posen les coses complicades, però el fet de quedar primer, el fet és exactament capaç de qualsevol cosa. I com és capaç de qualsevol cosa, segurament que passa, la cosa està complicada, i segurament si encara se pot solventar aquí. I qui serà anat amb un mal gust de boca de Salamanca és el Poblense, perquè les coses se li havien posat molt bé a l'equip d'Òscar Troya contra el Salmantino. El partit acabat, aquí ho veus, amb empat a 2. I clar, és difícil, un pal d'upes. Un gust agridolç. Aquí és el gol de Jaime Hernández, d'aquí fa un golaç, se la posava 0-1 a davant. La primera part ha acabat 0-2 i s'han queixat moltíssim del penal, que després veurem que ha estat 1-2. Un penal crec que el veurem i estarem d'acord que no existia més en l'expulsió del porter. L'acte d'errada aquesta, que com l'aprofita des d'Òscar Troya. Una passada marinada d'escompany, eh? Si xerrant de personalitat a l'hora de presentar-se un terreny d'oc, és l'equip d'Òscar Troya, que aconseguia d'aquesta manera el 0-2. Damià, de corna, posava 0-2,
resultat immillorable en aquest moment. Xerrant d'estadi, xerrant de... Aquí en tens un altre. Un altre del bons. Tot un clàssic. Han tingut l'oportunitat de xerrar amb Òscar Troya i està indignat. Indignat per la jugada que vendrà després, que ha marcat un poquet el que ha estat el partit. És penal i l'expulsió de Macià. A més, perquè ve previ en aquesta falta anterior. Aquesta jugada, el Poblense es queixa de la falta del davanter... Acaba en penal. És incomprensible. Deia Òscar que se veia en viu que la falta prèvia de l'atacant i després, evidentment, com toca pilota, que a més se veu claríssim. No se pot llevar. L'errada és tan greu, com que a més li dona el premi en el minut 45, a més, quin minut de perdre un home i a més penal. Eres minut 79, com bé dius, i Macià, que se n'anava expulsat, Martín Galván, que escoltava, es forçava distàncies... Entrava en Santi, el Salmantino... I encaixava suadors. Encaixava suadors el Poblense després de tenir el partit encarrilat, com veieu, amb el 0-2. I a dos minuts pel final, sí, hi ha hagut una expulsió. Ha acabat també amb un home menys. El Salmantino, partit polèmic, com veus. El Mántico, el minut 88, ha aconseguit l'empat d'aquesta manera... Si parlàvem de l'entrada que hi ha hagut a Sant Moix avui aquí, a l'Hermàntico, mare de Déu. Com es diu el futbol també en aquesta ciutat. La necessitat també que tenen aquests equips. Però jo crec moltíssim amb el Poblense, que serà capaç, ha tret un resultat que te sap greu. Evidentment, amb un 0-2, ara ho veus d'una forma agradosa. Però no s'hi pot tenir més personalitat. I després refrendat sobretot pel bon joc. Un equip que sap perfectament el que juga, és igual l'escenari, és igual el rival. Així que aquí sí que som molt optimistes. Un 2-2, un empat a 0, un empat a 1, una victòria. Una altra cosa és el regust que em venia que anàvem 0-2. I a més de manera injusta, com se posaven i com es cursaven. Però bé, això és futbol i jo crec que sobretot les sensacions que tenim és que serem molt optimistes. Anem a escoltar a Òscar Troya, una mica enfadat, evidentment, amb l'actuació arbitral. Yo creo que la primera parte del equipo ha salido a ser protagonista, ha venido el Mántico a ganar, lo ha demostrado, ha tenido balón, ha generado situaciones de gol, ha defendido bien. Una segunda parte que yo creo que con la ayuda del público ellos sí que se han venido un poquito más arriba, no estábamos pasando apuros hasta que se han inventado un penalti, porque no es penalti, y mucho menos es penalti y expulsión. Si esa jugada es penalti y expulsión, jolines. Yo creo que ha condicionado, yo creo que al final quedaba poco tiempo, ellos meten un gol, el campo se viene arriba, ellos creen, empujan y oye, lo han hecho muy bien. Si nosotros hubiésemos defendido bien la acción no hay penalti, entonces el árbitro se puede equivocar y nosotros también. Pero sí que es cierto que yo es el penalti menos penalti que me han pitado en mi vida. Nosotros somos un equipo que vamos a salir a ganar la semana que viene, estamos deseando de que llegue el domingo a las 12 a preparar bien el partido, sabemos del potencial del rival, però el Poblense quiere ganar. No canvien els plans del Poblense, el discurs ben clar. Enguany sí, és el lema d'aquest club. Jo he viscut 700 del Poblense amb en Llorenç Serra Ferrer i sé com respondrà l'afició. Va omplir el camp i d'aquí hem de fer una cridada perquè torni a succeir, perquè tingui la possibilitat de tornar a pujar a segona B. I és un cap pel visitant desagradable. Dit en bones paraules, és a dir, en termes positius, anar allà a jugar-te una eliminatòria, jo crec que el Poblense, si sap jugar, i a més, has de tenir arguments realment per dir no, passarem, que futbolísticament xerrem d'un equip amb un poder ofensiu, de personalitat molt gran, i confio... Ets dos gols fora de casa... Apostaria absolutament tot a l'equip d'Òscar Troya. I qui millor ha començat aquestes eliminatòries per pujar a segona divisió B és l'Eivissa, victòria per 0-1 al camp de l'Algesires, victòria per la mínima, això sí, molt valuosa, de cara en el partit de tornada la setmana que ve a Can Misses. I teniu el gol de Sergio Cirio, ha estat en el minut 24, el gol que ara mateix dona avantatge a l'Eivissa. Un partit molt ben jugat per part de l'Eivissa, en alguns moments que ha passat qualque problema, ha tingut l'oportunitat de fer el 0-2, però aquest 0-1 li dona vida davant d'un rival complicat de segona B i que ha estat el segon A, un equip a tenir molt en compte i que no serà fàcil. I sobretot, jo crec que se l'ha jugat en el centre del camp, ha estat aquí on realment l'equip de Rufete avui s'ha mantingut ferma i fort, i fins i tot fallant coses inexplicables, però en Muñiz, Terán, Cruz, Edu Oriol... El centre del camp avui ha estat el que ha sostingut pràcticament tot el perill, d'aquí que s'hagi aconseguit una victòria en un camp que, quan xerran també de complicats, un ídol ha donat a jugar al Algeciras. Anem a escoltar a Rufete, el tècnic de l'Eivissa.
quizás teníamos que haber sido un poquito más precisos en ataque, pero indudablemente hay que felicitar a los chicos porque creo que han identificado el primer momento lo que nos jugábamos, incluso yo diría de que veníamos a jugar un partido y teníamos que dejar todo. Sí que me voy con la sensación de ese crecimiento del equipo que estamos buscando. Nosotros llevamos solamente 3 semanas, 1 mes, y crecer y ganar a la vez es muy complicado en el mundo del fútbol, y se le está insistiendo en que eso es posible. És un equip l'Eivissa fabricat a cop de talonari per pujar. Les eliminatòries no s'agreixen, les eliminatòries s'han de guanyar. I això és el que ha de pensar en Rufete, que ha dit un molt bon resultat, que ho ha de rematar i encara tindrà un altre eliminatori. No, totalment d'acord. A més, el resultat en un camp complicadíssim, el 0-1, i a més ara ratificar. El que passa és que aquí sí que s'ha de viure partit a partit. És a dir, aquí no hi ha marge ni de millora, aquí el que s'ha de treballar és mentalment molt bé. Són dues eliminatòries que li queden a l'Eivissa, no s'acaba aquí el trajecte. Així és, i tenir les idees molt clares de com fer mal i on no se pot fallar. Avui l'Eivissa s'ha mostrat molt ferma, ho deia, molt sòlid, i avui ha sabut competir perfectament a un terreny, repeteixo, molt complicat. I també partit complicat es que va viure ahir el Felanitx, derrota de l'equip de Jaume Mut per la mínima contra el Ceuta a casa. L'equip felanitxer que es jugarà aquesta eliminatòria a camp contrari a Ceuta. Ho té complicat el Felanitx amb aquest gol de Willy, futbolista del Formentera. En Jaume Mut comentava que no sabia ni com anava ni quin color anava el Felanitx. Jo conec perfectament. No, però en Jaume sabia perfectament allà on anaven, quin equip tenien. I el que després va comentar, van donar la cara davant d'un dels equips més importants que hi ha per intentar pujar a segona B, i el Felanitx va tenir la seva oportunitat. No, me podríeu corregir, si voleu, però pincharan probablement ara de l'equip més simpàtic de... Que és un premi. Primera vegada en història que el Felanitx... La primera vegada, efectivament. I a més, d'un home que és veritat que per jugadors, en aquest cas per poble, és la primera vegada. No per Jaume Mut, que en sap i molt d'això. Que ho diguin amb acord, eh? I doncs, alerta, anar allà sense pressió, anar alerta a Ceuta, que és un equip... Anava a dir semiprofessional. És un equip professional, de manera que alerta allà i a més a més... Però anem al viatge, Raúl, que jo l'he fet 3 pits en aquest, i fer... Jo no, jo no... Mare de Déu, mare de Déu. No vaig negar a fer-lo. I doncs, anem a escoltar, Jaume Mut. Estan trits, estan fotuts, saben que han tingut opció, que han fet un partit boig per una jullada d'estratègia, la qual no l'han defensada bé, però ens ha costat el partit. Però segur que dilluns comencen a analitzar i a donar-se en compte que no són inferiors en aquest equip. Són aquest petit detall, si potser vas en el partit d'allà i se te giren en el teu favor.